Continuant amb les característiques del jazz, és la gran quantitat de diferents signes i matisos agògics que trobarem en la seva música, mitjançant diversos tipus d'accents o articulacions o canvis de tempo o canvis de dinàmica, etc. Per exemple, amb aquesta lliçó 28 trobem accents d'anticipació, com hi ha aquí, punts que fan que les notes estiguin una mica separades una de l'altra, articulacions, són algunes notes estan accentuades, sense estar picades, com és el cas aquest d'aquí de la 29. La no el tenim que picar, ja que si el piquem llavors la lligadura s'acabaria aquí al sol. Però sí que tenim que donar-li un cop d'aire. Tarirurà, espitjar una miqueta aquest la. Tarirurà, espitjar cada vegada amb un cop d'aire. Després, més endavant, també una altra característica molt important, que la trobem moltíssim, són les síncopes. Trobem moltíssimes síncopes en l'estil de música del jazz. A les síncopes de jazz és molt comú tallar la síncopa en la seva durada. Fer la primera més plena, veiem que té una ratlleta, la segona sempre normalment més curteta amb un punt i la tercera accentuada. Ta, da, da, ta, de, do, do, ta, da, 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 ti. Us la toco amb el clarinet perquè veieu. Per exemple, anem a veure la lliçó 28, on trobem ja aquestes petites diferències. Agafo el clarinet, vaig a tocar la 28. Un, dos, un. Fixeu-se que les corxeres les he seguit fent sempre de jazz, mai com amb clàssic. La 29, per exemple, corxeres de jazz amb un accent sobre l'última corxera.